Bona tarda a tothom, Jordi. També un plaer estar aquí aquesta tarda amb el Toni i amb tu. Ens traslladem una mica virtualment a l'estudi de ràdio, on ens hem tirat moltes hores fent coses interessants. Doncs bona tarda a tothom, moltes gràcies per assistir. Som jo, la Marta Montagut, i l'Antoni Pérez-Portabella. I volíem compartir amb vosaltres, espero que compartirem ja pantalla, a veure si ho podem fer. Perfecte, ho veieu? Espero que sí. Doncs aquest webinar sobre estratègies comunicatives per a la docència online, discurs, locució i imatge. En condicions normals, en un període de docència normal, un webinar d'aquest tipus s'acostaria a una imatge general de com podem tenir recursos molt diversos en el camp de la docència online. Els escenaris són molt diversos i en aquests darrers anys n'hi ha hagut molts i de moltes maneres. Però també som conscients, i després en parlarem, que estem en una situació excepcional que també ha obligat que molta gent s'hagi plantejat per primera vegada com col·locar-se davant d'una càmera o com compartir visualment els continguts amb l'alumnat per aquesta situació sobrevinguda que hem tingut aquests dies. En aquest webinar la idea en general és parlar-vos sobretot de la imatge, de com projectem la imatge a través de les diferents maneres que tenim de connectar amb els nostres alumnes, com utilitzem la veu, parlarem de comunicació verbal, comunicació no verbal i imatge. El Toni ara us fa 5 cèntims, en general, de quines són habitualment els escenaris més habituals en els quals nosaltres ens movem quan parlem de docència online. Endavant, Toni. Molt bé. Es veu correctament? Perfecte. Primer de tot, gràcies, Marta, i hola a tothom. Ens hem de plantejar quins escenaris ens trobem cada vegada més els docents, i ara de manera més exagerada per al context que vivim, ens trobem davant de la càmera, que el docent s'ha de posar davant una càmera i que no estem del tot formats. Hi ha, per una banda, l'escenari que habitualment ara ja estem més acostumats, que seria la videoconferència, on amb els estudiants, amb el Microsoft Teams, estem fent totes aquestes sessions on la característica o el tret més important és que és un directe. I, per tant, hi ha interacció i la gent pot fer preguntes, pot fer aportacions, i és un context que és diferent a l'altre, per exemple, que seria un context d'enregistrament, on hi ha cada vegada més docents que enregistren part de la seva formació amb PowerPoints o materials de suport i que ho poden penjar en un determinat espai virtual. En aquest cas, hi ha muntatge. Per tant, es poden polir tots aquests treballs i es poden, sobretot, destinar a explicacions conceptuals o procediments. Aspectes que l'alumne pot tornar enrere del vídeo, pot tornar a escoltar, per exemple, l'explicació d'un software o com fer una fórmula, etc. Són aspectes diferents als que són, per exemple, idonis en una videoconferència. I, per últim, tenim tot aquest escenari dels MOOCs. Un escenari que cada vegada és més freqüent i que en el futur segurament haurem de fer aquests cursos online que s'obren a obert, o sigui que tothom, ja no dins de la universitat, sinó també fora, els pot veure, i aquí són enregistraments que ja requereixen una qualitat i on el docent mostra aquesta atmosfera, estil, personalitat, que és molt important davant la càmera i que tot el curs, a partir de com es presenta el docent davant la càmera, amb el seu enquadrament i tots aquests aspectes, marquen molt com serà aquesta atmosfera d'aprenentatge. És el que nosaltres diem que pot haver com una gradació de qualitat en quant a l'escenari educatiu. Per exemple, la videoconferència no requereix tanta qualitat. Els enregistraments comencen a tenir una necessitat de més qualitat i, per últim, els MOOCs, ja com l'obrim fora de la universitat i és un escenari molt més social, requereix més qualitat. Igual que els enquadraments, ja veureu que hi ha enquadraments fins i tot no frontals que hi ha en les videoconferències, normalment són més tancats i cada vegada se van obrint perquè es vegin tot el que és l'expressió corporal en plans mitjos més grans. Aquí estem veient exemples. Aquest és un MOOC que vam acabar el mes de gener on veiem la importància del docent que ens va guiant el pas a pas i com la seva imatge marca tot aquest escenari educatiu. Cada vegada ens trobem amb backgrounds més complexes, softwares molt determinats, i és una feina que el docent, sobretot universitari, cada vegada requereix formar-se més i que estem ara en el començament, igual que el PowerPoint a principis de l'any 2000, 2005, ara comencem amb aquesta etapa de crear muntatges audiovisuals per escenaris docents. Són cada vegada amb recursos de tot tipus. Ara ens explicarà Marta tot el que és el context que anomenem profílmic, tot allò que es veu davant la càmera, que cal analitzar-lo, aquí posem un munt d'etiquetes, maquillatge, il·luminació, el presentador, el vestuari, el decorat, un munt d'aspectes. L'aspecte fílmic, que és allò que agafa la càmera, que és l'enquadrament, el pla, que sempre normalment en escenaris docents hauria de ser frontal, no hauria de ser ni angulat, ni picats ni contrapicats, i el muntatge, on podem ficar molts elements com els efectes, el grafisme, el tipus de lletra, tots són elements que donen molta informació en el missatge i que generen atmosfera, estil, a l'hora de fer aprenentatge. Aquí tenim un exemple del postgrau que ara vam finalitzar fa 2 setmanes i vam fer algunes pràctiques docents companys nostres de la universitat on veiem que estan obrint el pla, mostren les seves extremitats i són molt més expressius davant la càmera. És una mica l'aprenentatge que estem començant entre tots ara i que, de veritat, si el treballem i el comencem a practicar, pot ser de gran utilitat per treure el millor profit en la comunicació davant la càmera. I ara, Marta, ens parles una mica d'aquest context profílmic. Doncs sí. Anem aquí. Doncs es veu ja? Sí. Sabem que actualment estem en una situació excepcional que d'alguna manera, de manera sobrevinguda, tenim noves rutines docents i també noves eines que estem començant a controlar ara, que fem unes classes on els alumnes ens veuen i veuen el nostre entorn, però no en un entorn formal com una aula, sinó que ens estan veient als nostres despatxos, als nostres menjadors, a l'espai que nosaltres hem habilitat per poder comunicar-nos amb els nostres alumnes. I també hem de tenir en compte que tenim un feedback amb aquests alumnes que suposo que tots coincidireu que és deficitari, és a dir, que per molta interacció que tinguis per xat o el que sigui, no és el mateix la interacció dins de l'aula que la interacció que tu puguis tenir amb el teu alumnat a través d'altres vies, tant sigui per videoconferència o que tu donis un contingut en vídeo i els alumnes hagin de donar o d'expressar algun dubte. Per tant, una cosa importantíssima, sobretot en aquest context tan excepcional que no ens permet un plató o no ens permet un croma o no ens permet altres eines, és que hem de tenir molt en compte i controlar com ens veuen i què veuen els alumnes. Us he posat, de fet, la fotografia d'aquest expert de la BBC que estava en una connexió en directe i de cop van entrar els nens. Jo crec que va ser un precursor del que molts estem vivint aquests dies quan fem classes o una videoconferència o el que sigui, que tothom en algun moment o altre ha de parar per atendre a les criatures a banda, no? Perquè això ens està passant ara i també hem de trobar estratègies per naturalitzar-ho també, per no atabalar-nos i per trobar maneres de comunicar amb els nostres alumnes, però preservant tota una sèrie de consells que us volem donar. També hem de pensar molt bé com diem les coses i com estructurem el discurs. De nou, no tenim la interacció classe. Per tant, hem de fer un altre tipus de discurs. D'alguna manera ens estem transformant, no dic que de manera professional, perquè òbviament no podem, però sí que ens estem transformant d'alguna manera en locutors de ràdio o presentadors de televisió, perquè és la plataforma que tenim a l'abast. I, per tant, ens van molt bé alguns dels trucs generats amb les presentacions dels mitjans per adaptar-los, en la mesura de les nostres possibilitats, als nostres entorns immediats. Per tant, tenim imatge, veu i discurs com a 3 parts principals que hem de tenir en compte. El que us repeteixo, el que comentava el Toni, passa una mica en van, que era aquesta idea del profílmic, el fílmic i el muntatge. Deixarem a banda el muntatge perquè, de moment, el que ens interessa més és que penseu en el profílmic, que és el que us trobeu més habitualment. És a dir, quan jo em poso davant de la càmera, vosaltres ara m'esteu veient, jo estic en una habitació de casa meva. Jo sé que qualsevol element, i això és una concepció del llenguatge visual molt bàsic, qualsevol element que distregui l'atenció del meu interlocutor respecte al que com vaig vestit, com vaig pentinat o quins elements tinc darrere de trets, el destartarà del que jo li estic explicant. Per tant, d'alguna manera, quan ens posem davant la càmera, és recomanable que intentem fer-ho com ho faríem a classe. És a dir, que l'alumne et pugui identificar amb la teva personalitat, amb la teva forma de fer, que habitualment fas a classe, per tal que no li resulti disruptiu o morbós fixar-se en altres detalls o en altres coses que tu tinguis al voltant. Per exemple, i no cal que us ho digui, però el tema de, per exemple, de fer la classe en pijama i bevent un cafè a les 9 del matí i sense pentinar-te o amb unes ulleres que t'arriben més o menys a mitja galta. És a dir, tothom fa bromes amb això, però en realitat a tu no se t'acudiria anar a l'aula, o espero, en pijama, no? O sigui, tu t'aixeques, et vesteixes, t'endreces i vas. Per tant, és qüestió de generar tot aquest codi, cadascú en el seu estil, cadascú en la seva forma habitual de vestir i de fer, que tingui una continuïtat amb la imatge que l'alumne veurà a l'aula. Tampoc és qüestió de semblar un presentador de televisió, vestir-nos amb una roba supermodada que no ens hagin vestit mai, posar-nos corbata, jaqueta, si no ens la portem mai a classe. Hi ha professors que sí que van més mudats, d'altres que no van tan mudats. També hem de tenir en compte, i ho parlarem, quin tipus d'alumnat tenim al davant. No és el mateix un alumnat de màster que un alumnat de grau, no és el mateix un grup reduït d'alumnes que un de més gran, no tots els ensenyaments tenen els mateixos codis, per tant, cadascú que adapti una mica al seu target, que diem en audiovisuals, al seu públic. També el tema del decorat. A mi no sé si se'n veu la imatge al darrere, però jo estic en una habitació que té darrere bicicletes, està pintada la paret, etcètera. Per tant, jo sé que hi ha molts elements que poden destorbar potencialment el que jo estic dient. No és la primera vegada que faig classe al començament, que no controlàvem també les eines i que tots, tot i que ens sapiguem, encara hem hagut de pensar com ens posàvem davant de la càmera i que tinguis un alumne que et digui «Ostres, Marta, que guai, tens un avionet pintat a la paret» o «tens no sé què». La broma està molt bé, però si pots evitar aquest tipus de distracció amb uns espais relativament neutres, jo, per exemple, he decidit difuminar el meu fons o buscar un espai relativament neutre de casa teva que no connoti o connoti relativament poc. Un dels fons més famosos del món, que fins i tot hi ha alguna broma per Amazon, és un fons de llibreria. Hi ha gent que diu que fins i tot se'ls compra de cartró per posar-se al darrere de la videoconferència. En fi, no cal arribar en aquests extrems, a buscar un espai que et doni un cert fons, no diré neutre, però sí com a mínim que no derivi l'atenció de l'alumne cap a altres llocs de l'enquadrament que a tu no t'interessen. I per altra banda, el tema del maquillatge, per exemple, i us ho explico molt ràpid. Jo en el meu cas, si t'has de posar davant de la càmera, una base de maquillatge per treure brillos i per veure't una mica millor, perfecte. No cal pintar-se com et pintaries, òbviament, en un plató de televisió. No sé si algú ha tingut l'experiència, però necessites quilos i quilos de maquillatge, però sí una mica de base, un toc d'alguna cosa per treure't els brillos de la cara a l'hora de posar-te davant de la pantalla, doncs tampoc està de més si teniu l'oportunitat de poder-ho fer. Sé que són coses que semblen molt òbvies, però que moltes vegades no ho tenim en compte. Això pel que fa a l'espai profílmic. Respecte a l'espai fílmic, el que comentava el Toni, i ara li passaré la veu, però l'enquadrament o el plano també és important tenir-ho en compte. Penseu que els plans que veiem en pantalla ens donen una idea de quina és la distància social que nosaltres volem prendre amb el nostre alumne. Per tant, el fílmic, l'enquadrament, t'informa sobre quin és el teu registre, quin és el teu context comunicatiu, a falta de tenir-lo físicament davant. Per tant, com no tens l'aula, has de reproduir aquesta distància social a través del pla. Per tant, per això comentava el Toni, els primers dies, jo crec que ara cada cop menys, però els primers dies que algú es posa davant d'una càmera tendeix a apropar-se molt a fer primeríssims primers plans. Aquests primeríssims primers plans poden ser molt disruptius perquè la gent es fixa molt en la seva expressió facial, no és una distància social objectiva, per tant, en la mesura del possible, obrim una mica pla. Anem a un pla mig curt o un pla mig llarg. Un pla mig curt seria per sobre del pit, pla mig llarg una mica més avall, o fins i tot si esteu més còmodes i voleu fer la classe de peu amb un enquadrament una mica més ampli, també es pot fer sense problemes, però no tenir por a mostrar tampoc la gestualitat de les mans, com comentàvem, perquè, de fet, oi que a classe us moveu i moveu les mans? Per tant, anar en compte amb això i que l'angulació, en tot cas ara en parlarà el Toni, sigui frontal. Intenteu evitar picats o contrapicats. Tampoc serà la primera vegada que els nostres alumnes veuen els nostres sostres, ens veuen de costat, ens veuen de perfil, doncs totes aquestes coses és un plano frontal, més o menys centrat, intentar no deixar aire. Què és l'aire? Doncs tot l'espai que tinc on no estic jo. Per tant, que sigui equilibrat, que jo estigui centrada, que parli a càmera, que la càmera estigui en angulació, perquè si aconsegueixo una relació de confiança amb l'alumne i una distància social objectiva, que se'n diu. És per aquest motiu, per exemple, que els presentadors informatius sempre estan en aquest tipus de pla mig o pla mig llarg, perquè es considera que és una distància en la que algú, si parles cara a cara, t'explicaria alguna cosa, perquè si tu fa des de primer... Imagineu-vos ara per un moment un telenotícies on les notícies ens les donessin en primer pla, amb només la cara, i que fos molt dramàtica. Òbviament, connotaria la imatge i no et fixaries en el contingut d'allò que estàs explicant. Per tant, anem en compte amb picar o contrapicar i, sobretot, també amb aquesta mida de pla, que pot ser àmplia i pot ensenyar gestualitat. Ara el Toni us explica alguns trucs de com fer un miniplató, diguem, o com trobar eines tecnològiques que ens puguin ajudar a millorar aquesta imatge del que dèiem, del profílmic i del fílmic. Doncs això, la tecnologia, no? A vegades creiem que és bo invertir en tecnologia, però depenent de l'escenari que decidim fer l'enregistrament, una tecnologia pot ser millor que una altra. Anem a recordar aquests tres escenaris. El primer, el de la videoconferència, on tenim tots aquests elements que poden ser més informals. L'altre, quan fem un enregistrament a l'estudiant adaptat amb elements de suport, com pot ser un PowerPoint o altre tipus d'imatges, i els MOOCs. En cadascú hi ha unes necessitats tecnològiques que podem dir que són diferents. En la videoconferència hem de fer servir una webcam i aquí, per als costos que ja són molt econòmics, la resolució mínima hauria de ser de 720. De seguida es veu quan el docent no té una càmera molt adequada i acaba amb una certa distorsió d'imatge, que no únicament és per la qualitat de l'ampla de banda, sinó que també és per la seva qualitat del seu portàtil. Potser tens un portàtil com el meu, que és xinès, que costa 300 euros, però tinc una webcam que m'ha costat 60 i que és de marca. I això em fa que el meu portàtil sigui millor que, per exemple, un Apple, perquè li fico una webcam per a l'USB i, a més, me la poso davant de l'alçada dels ulls, perquè la meva mirada sigui frontal, com ha comentat Marta, i molt més natural. Per tant, intentaríem una webcam de certa qualitat. Si voleu, no direm marques ara, però us podem aconsellar alguns tipus quan acabi la sessió. Després, si és possible, agafem un micro de solapa, que sobretot ens anirà millor per a altres escenaris, com són els MOOCs o vídeos enregistrats pels estudiants, però tenir ja un micro de solapa garanteix que no hi haurà reverberacions i que el so serà molt més directe. Són aquests micros que diem bidireccionals o unidireccionals, que capten el so més proper al que hi ha a un pam o un pam i mig de la nostra boca. I, per tant, és molt aconsellable aquests tipus de micròfons que tenen un cost relativament inferior a 15 euros, 20 euros, i que poden ser una gran eina per oferir més qualitat en les nostres sessions. I, per últim, tenim les llums. En les videoconferències, amb flexos és suficient. Normalment, ficant dos flexos davant o un darrere la càmera, darrere la webcam, la podem enfocar, si és un darrere just de la webcam, que sigui frontal però que no sigui molt bèstia el LED, i si són dos, posar-los a 45 graus, un al costat i un altre a un altre costat. I també la llum que tenim a la nostra habitació, també que estigui encesa. Això donarà un reforç i no generarà aquestes ombres molt marcades, que no es tracta que estigui superben il·luminat, però no aquestes ombres molt marcades. I el que ha dit Marta sobre l'angulació és molt important, perquè si agafem la llum i la posem a sota, ens quedaran unes ombres que ens donaran un aire tètric o al revés, que ens genera unes ombres que ens distorsiona la cara i ens fa això, que la gent no té cap tipus de complexa per apropar-se molt a la càmera i distorsionar-se. I això és influència en el missatge. En el cas dels escenaris de sessions registrades, podem fer servir videocàmeres. Qualsevol videocàmera d'una mitjana qualitat està molt bé. O mòbils. Ara els mòbils tenen 3, 4 càmeres darrere i fins i tot les frontals tenen una o dos. O sigui, ja permeten els mòbils enregistrar-nos amb millor qualitat que una webcam. O totes les càmeres reflex tenen aquestes possibilitats. El que us podem aconsellar és que intenteu que tingui entrada d'àudio per connectar al vostre micro de solapa econòmic. D'aquesta manera, la qualitat d'enregistrament creixerà moltíssim. Si és possible, feu servir també el trípode, ja que com no fareu moviments de càmera, no cal que sigui un trípode molt car. Amb un de menys de 20 euros podeu plantar la càmera davant i no hi hauria cap tipus de problema. I per últim, la llum. Aquí estan començant a sorgir, per fer vídeos d'una mica de qualitat, una quantitat tremenda de complements. El complement estrella que s'està fent servir, que ara jo mateix no el faig servir, és l'anillo, l'anell. L'anell de llum, que són uns leds que envolten la càmera i així ens donen una llum molt uniforme que tira davant de tot el que és el rostre de la persona que està presentant i genera una il·luminació molt ben compensada i una il·luminació molt clara. I, de fet, molts d'aquests kits, que van des dels 30 fins als 80 euros, poden tenir colors que podem donar-li un aire més càlid o un aire més fred, etc. Són aquests complements que cada vegada aniran creixent i que podem començar pensant adquirint un. Si ja fem MOOCs, l'ideal és demanar suport a la SRE, que tenen aquests platós que ens ajuden molt a fer aquest fons de croma, que poden ser substituïts per qualsevol imatge que el docent vulgui mostrar, o també amb finestres o múltiples softwares que estan utilitzant-se, i també poden generar una il·luminació molt més uniforme. Aquestes il·luminacions que hem dit són molt casolanes, però que ens poden salvar i oferir una millor qualitat del nostre missatge a l'hora de plantejar tots aquests aspectes. Us animo a que penseu en la tecnologia perquè marca molt el tipus de missatge que donem davant la càmera. I ara Marta ens explicarà aquests consells tan importants referents a l'ús de la veu, com hem d'utilitzar la veu davant la càmera. Te deixo, Marta. Sí, només un petit incís. Jo no tinc un equip d'il·luminació, però si veieu, també una cosa que podeu fer a casa, si voleu fer una inversió, veient que probablement haurem d'estar en videoconferències cada cop de forma més sovint o enregistrant els nostres propis vídeos, però fixeu-vos que jo el que he buscat és que hi hagi una llum. Jo tinc llum natural en un cantó que m'entra per aquest costat i el que he fet és un flexo normal i corrent, que el teniu aquí, a posar-lo en angulació per tal que em trenqui una mica l'ombra i m'il·lumini l'altre costat de la cara. És simplement anar amb una mica de compte i una mica intentar evitar els contrallums i aquest tipus de coses que fan que la imatge sigui com a molt dura i que si no veus bé la cara de la persona que t'està parlant també perds atenció sobre el que t'està explicant. Simplement posar-vos un exemple molt tonto del que tens a casa i el que pots fer a casa també amb els elements que puguis tenir. Us comparteixo i anem a parlar d'un altre element, com deia el Toni, que és molt important. A veure si m'ho deixa compartir. Que és la comunicació verbal, d'acord? Així com dèiem que la imatge ens dona una determinada informació sobre el que estem explicant i connota el que estem explicant, l'ús de la veu també ho fa. D'alguna manera, els que hem treballat amb llenguatge radiofònic som molt conscients, perquè no tenim imatge, del valor que té treballar amb la veu per tal de transmetre tot amb un sol element, perquè, clar, si no tens imatge i no tens res més per donar-te suport, la veu en aquest sentit és la teva eina de treball. I hi ha algunes coses que heu de tenir en compte del treball amb veu que creiem que us poden ser útils tenir-les en ment a l'hora d'articular els vostres discursos. Què passa? Que nosaltres ara ens estem relacionant amb els alumnes a través d'un micròfon, sigui el micròfon del portàtil o un micròfon ja de més qualitat, com comentava el Toni, aquests micròfons de solapa, però és a través d'un micròfon. Per tant, hem de tenir en compte la distància que tenim del micro, és el mateix que us parlàvem amb el pla. La distància del micro també et marca una distància social. Si jo m'acosto al micro i estic parlant-hi molt a prop, molt a prop, molt a prop, la sensació és una intimitat excessiva. A vegades, per por de no sentir-nos o per voler reproduir el mateix context que tenim a l'aula, ens pensem que per apropar-nos més al micròfon se'ns entén millor. I el que està generant és una distància d'intimitat amb qui t'està escoltant que pot resultar fins i tot contraproduent per allò que estàs dient. 3 quarts del mateix amb el tema de la intensitat. Així com a l'aula nosaltres estem acostumats a pujar o a projectar més la veu i pujar la intensitat per parlar amb els nostres alumnes perquè la nostra veu arribi a tota l'aula, i amb això estem acostumats els docents a fer-ho, en un entorn virtual això no és necessari. Per tant, és interessant veure com aquesta distància ha de ser una distància objectiva, que és la intensitat que mantindries en una conversa amb algú, en un espai amb silenci o amb relatiu silenci, amb algú que estiguessis veient a pla mig, per dir-ho d'alguna manera, d'acord? Has de reproduir aquesta intensitat, que és la intensitat que utilitzem habitualment en les nostres interaccions quotidianes, socials, quan parlem en una taula amb algú o quan tenim una conversa normal amb una persona. Això s'equival, veieu aquesta fotografia que us he posat aquí dalt, que això és l'exercici que fem fer quasi tots els alumnes quan comencen i s'enfronten per primera vegada a un micròfon, que és que posa't a un pam del micro. Te poses la mà al davant, calcules aquest pam de micro i tu ja saps que aquella és la distància del que anomenem primer pla, que és aquesta distància social objectiva que et permet articular el discurs de forma correcta. Més coses. Norma imprescindible. Nosaltres a l'aula, com tenim el suport de nosaltres movent-nos, com tenim el suport del PowerPoint a la pissarra, com ens podem passejar per dins de l'aula, com podem fer moltes coses, a vegades la veu tampoc la treballem tant. Però la veu té una cosa que són la intensitat, que podem variar en funció de en quins conceptes volem posar l'accent. Un accent és aquesta pujada d'intensitat puntual en un determinat en una determinada paraula o en un determinat concepte. Per tant, també és molt important que aneu pensant com distribuir intensitat. Una de les coses que van molt bé, sobretot, per exemple, des d'una experiència de ràdio que volem portar cap aquí, és que si tenim un mínim guió del que volem explicar, és marcar-nos amb un llapis o marcar-nos amb un boli quines són aquelles paraules sobre les que jo sé que he de parar i accentuar aquella paraula concreta per generar l'atenció del meu alumnat. Perquè quan tu controles aquest ritme a través d'aquests accents i aquestes pauses, i estic a la norma número 3, generes una melodia que ajuda a la interactivitat de l'alumne. Està molt bé que també aneu jugant amb les pauses, el que nosaltres diem silencis interactius, que en ràdio es fa servir molt. Com tu no tens el feedback immediat, jo ara si paro entenc que vosaltres sentireu amb el cap, però no us veig. Com no us veig, el que us he de donar és l'opció que sentiu amb el cap ni que no us vegi, perquè d'aquesta manera vosaltres us sentiu més implicats dintre del que jo estic explicant. Genero una crida a la vostra atenció i evito, en la mesura del possible, el que qualsevol persona que ha treballat en ràdio sap que ha d'evitar, que és la fatiga auditiva. És a dir, que arribi un moment en què el nostre oient se'ns desconnecti perquè estem fent servir de forma excessivament monòtona la veu, perquè no estem donant aquest ritme o perquè no estem posant els accents en els llocs adequats per poder fer una bona comunicació. Una comunicació, al cap i a la fi, efectiva del nostre discurs. Per tant, anem per acumulació. Ara ja sabem com ens hem de col·locar al davant. Ara ja tenim 4 idees bàsiques de com hem d'articular aquesta comunicació verbal. I ara el Toni us explica, i vamos rizando el rizo, que diríem, que també hem d'anar molt en compte amb la nostra comunicació no verbal, perquè, òbviament, en un entorn digital on et graven o on tu estàs en contacte amb els alumnes audiovisualment, doncs has de tenir en compte com et mous o com reacciones perquè tens una càmera al davant i d'això n'has de ser conscient. Endavant, Toni. Sí, o sigui, ara hem de treballar tot el que nosaltres denominem les àrees d'influència, no? Quan una persona està parlant davant de la càmera, hi ha el que nosaltres denominem àrees d'influència de la comunicació no verbal, que influencien en el missatge. Anem a veure-les quines són, que sobretot davant la càmera són 4. Serien, crec que es veu ara, són aquestes 4. L'expressió facial, que moltes vegades ens oblidem i que és molt important. La mirada, els moviments de les mans, perquè dels peus pocs plans generals tindrem i, per tant, els peus podem tenir texans o qualsevol o bermudes, que no hi haurà problemes. I les postures, és a dir, com estem, la postura que tenim davant la càmera. Són les 4 àrees d'influència que nosaltres analitzem o que considerem que influencien molt en el missatge. L'expressió facial és fonamental i tots els presentadors de televisió, si els veiem, fan la que és la focalització de les paraules clau, igual que Marta ha dit que hi posem intensitat o focalitzem en algunes paraules, amb l'expressió, ara estic exagerant, també mostrem interès o marquem allò que és rellevant. Tampoc hem de caure en dir que tot és molt important perquè queda tot com molt distorsionat. Però sí, quan estàs fent un discurs normal, en el moment important fas un canvi d'expressió, ajuda. És el que es diu l'expressió focalitzada, facial focalitzada, que no té res a veure amb la emoció, però també podem expressar emocions amb tot el que és l'ús de l'expressió facial, tot i que estem en un entorn social o acadèmic, nosaltres podem mostrar-nos enfadats o contents o que no ens agrada una cosa, que utilitzem l'expressió de manera natural perquè aconseguirem connectar més el missatge amb com som nosaltres, perquè l'objectiu és trobar la naturalitat. I si ens sentim còmodes expressant emocions del que estem explicant, la nostra cara tindrà aquesta capacitat natural de connectar molt millor amb el missatge. Per tant, no tinguem por en tenir sorpresa, alegria o que no ens agrada una cosa i utilitzar la cara per fer això. La mirada. Hem d'aguantar la mirada i fer-lo davant de l'objectiu. En els 3 escenaris, tant en la videoconferència com en registrant càpsules pels alumnes com en els MOOCs. Evidentment, la videoconferència hem de mirar el nostre PowerPoint i no estem tan pendents, però com a mínim un 15%. Un 15% mirant l'objectiu com si fos una persona. I això s'ha de practicar. T'has de posar davant de l'objectiu, intentar parlar i imaginar-te que hi ha una persona davant amb una mirada, el que diem, natural, no una mirada obsessiva, no? Allò de mirar concentradament a l'objectiu, sinó una mirada natural que mostri aquesta confiança o empatia que pots tenir amb el teu públic, no? La mirada és clau i perquè estableix un contacte. Si perdem la mirada, com passa en la grandíssima majoria de videoconferències, trobem que hi ha un endoll de comunicació molt important que el perdem. Si nosaltres mirem a la gent mentre estem parlant, i tenim l'imaginari que ens estan mirant, aconseguim una comunicació molt més fluida i amb més contacte. Els moviments de les extremitats, sobretot hem d'eliminar tot el que són els moviments paràsits, tot allò que està, sobretot, que diem tiranosaurio rex, tot el que està per aquí, aquests moviments que no tenen cap tipus de relació amb el contingut, frotar mans, fer coses així, que no tenen sentit, iniciar el foc, jugar amb un anell, intentar evitar tots aquests moviments paràsits que el que fan és generar soroll en el nostre missatge. I trobar aquests missatges que són utilització de les extremitats que puguin obrir-se del cos, puguin sortir del cos amb aquestes mans que aconsellen 3/4, que puguin obrir-se una mica en els moments clau, sobretot per dir verbs, dir enumeracions, per fer comparacions, etc. Podem fer servir tot aquest tipus de moviments de mans en què podeu reforçar el vostre missatge, per dir que el nombre d'estudiants ha pujat, que dels 13.000 hi ha 1.000 que tenen aquesta situació, pensant sempre l'enquadrament on s'agafa les mans, perquè potser fem el moviment a baix i no surt. Tot això és pràctica i és intentar-ho dominar i agafar confiança en que ho podem fer. És aquesta pràctica del nou docent que està sorgint de posar-se davant una càmera i aconseguir un missatge efectiu, amb la utilització dels verbs, amb les dates, dir abans, després, que no tinguem por de reforçar els missatges amb l'expressió facial, amb la mirada o amb les extremitats. I, evidentment, tot el que són les postures, hem d'evitar una postura erguida, i una postura massa relaxada, no? Que a vegades trobem docents o companys que estan, o fins i tot estudiants, que estan molt relaxats i que, per tant, no generen aquest moment de tensió que significa una comunicació el més positiva possible davant l'alumne. Per tant, hem de trobar una postura no molt erguida ni molt relaxada, una postura natural davant la càmera. Són aquests consells que us aconsello, ja que podem enregistrar-nos, de que ens veiem i veurem si hi ha aquesta naturalitat en aquests quatre àmbits. La mirada, els moviments de les extremitats, l'expressió facial i la nostra postura. Doncs això, Marta. Per cara que has dit això, he recordat que vaig fer una tutoria ahir amb un alumne que estava tombat al llit. Per això. Ens trobem amb aquestes situacions. Llavors, veia així i ja tenia el mòbil recte i era un grup de 6, llavors el teníem aquí, no? I la veritat és que era una mica molest, no? Perquè era una tutoria avaluable, però també, doncs, realment era molt distorsionador. Condiciona el missatge, condiciona el missatge. Totalment. Acabarem amb... És molt senzill, però sí que és molt important tenir en compte... Ho veieu ja? Sí? Vale. El que dèiem, hem parlat una mica de tot, ja sabem que us pot semblar molt genèric, però s'ha de tenir en compte tot. Quan tu treballes per un mitjà de comunicació i has de fer una comunicació audiovisual davant d'una càmera o davant d'un micròfon, el tipus de discurs que tu elabores no ve a ser el mateix que podries fer en altres entorns que permeten una interacció molt més continuada amb el teu alumnat, que pot preguntar i repreguntar o es poden generar altres tipus d'inèrcies. Per tant, el que és molt important és que, amb tots aquests consells que us hem donat, també feu... Ja sé que dependrà molt del tipus d'ensenyament, dependrà molt del tipus de contingut que vulgueu donar, que hi ha conceptes que són més complexos d'explicar que d'altres, de tot això ja en som conscients. Però les normes bàsiques és que no cal dir-ho tot, únicament l'essencial, sobretot quan parlem de videoconferències, i llavors ja donarem altre material com un PowerPoint, com apunts, com lectures o com un altre tipus d'interacció a través d'altres plataformes que no siguin aquest contacte audiovisual amb l'alumne. La norma 2 és fer un discurs senzill i clar, amb paraules precises i frases curtes. Això serveix tant per les videoconferències com per qualsevol comunicació audiovisual. El problema que tenim moltes vegades és que si tu comences a donar molta informació molt densa, amb frases subordinades molt llargues, arriba un moment en què l'atenció de l'alumne es perd en aquest procés, perquè tampoc et permet una frase molt llarga treballar aquesta comunicació verbal adequadament amb les pauses on toca o amb els accents on toca, perquè, clar, tens una frase tan llarga i tan complexa que és difícil de llegir. I, de fet, estem intentant dir-vos que, òbviament, la comunicació audiovisual no és una comunicació llegida, sinó que és una comunicació dita, i està feta per ser dita i per ser verbalitzada. I en aquest sentit no diem que s'hagi de donar de forma... El discurs hagi de ser més senzill o més fàcil pels alumnes, sinó que la manera d'expressar aquest discurs, més el suport de totes les coses que vulgueu al darrere, sí que ha de ser molt més esquemàtica en aquest sentit per mantenir l'atenció de l'alumne més en marxa, diguem, en aquests entorns que no permeten aquesta interacció o aquesta espècie de context formal que d'alguna manera també ens garantitza que l'alumne està allà i que t'està escoltant a tu. Tu, quan l'alumne el tens a l'habitació, doncs pot estar dormint, jugant o estar molt atent, depenent. Però aquestes estratègies ens poden ajudar a que no ens marxin tant o que no estiguin tan desconnectats del que estem explicant. I després una cosa també important és que redondeu en conceptes clau, però sobretot tenir en compte que la redundància no és repetició. La redundància és tornar i tornar i tornar una altra vegada sobre la mateixa idea, però no necessàriament repetir 4 vegades la mateixa frase, sinó redundar moltes vegades en una mateixa idea dintre d'un discurs. Això en molt grosso modo. Jo voldria acabar la meva part i passo el torn al Toni amb cosetes que una mica matitzen tot això, no? Que és que el que deia el Toni, una cosa és el contingut sincrònic i una altra cosa és el contingut asincrònic. El sincrònic, les videoconferències, aquests contextos, òbviament permeten errors, permeten interrupcions, permeten tota una sèrie de coses que també naturalitzen aquesta comunicació. El que dèiem, t'entra el nen, doncs no passa res, no cal estavelar-se, estem en un context que tothom entén la situació, apagues un segon el micro, apagues un moment la càmera, demanes disculpes, atens i tornes. I ja està, i no passa res. En el contingut asincrònic, com és una cosa que és gravada, sí que se us demana, òbviament, un nivell de planificació i de qualitat molt més alta. Amb el contingut sincrònic, mantenir aquesta naturalitat de la interacció, si seguiu més o menys els passos de posició corporal, mirada, enquadrament, etc., doncs anirà molt bé. També tenir el tema de l'actitud comunicativa. Amb això volem dir que cadascú és com és i cadascú té l'actitud comunicativa que té i que, per tant, també hem de jugar amb els elements que tenim perquè els vostres alumnes us tenen a vosaltres a classe, no tenen un altre profe, us tenen a vosaltres. I, per tant, una bona actitud comunicativa, unes ganes de connectar, cadascú al seu estil, a la seva manera, amb la seva forma de parlar, amb la seva forma de vestir, amb la seva forma de comunicar-se, però tenint en compte aquests 4 o 5 consells que us hem donat amb el Toni i jo. I també, això que us deia, també ens podem trobar que un MOOC o un altre tipus d'enregistrament o un altre tipus de producte audiovisual vinculat a la docència vagi per un públic, per exemple, internacional, que necessita un registre més formal i, en canvi, una classe amb els vostres alumnes de primer, amb una pràctica, amb una tutoria de 10, impliqui un altre tipus de registre. Per tant, també us introduïm aquesta idea de target perquè podeu modular aquesta imatge, aquest registre de veu o aquest discurs en funció del target i del context comunicatiu en el qual esteu inserits. Però que sigueu sempre molt conscients que quan us poseu davant d'una càmera i d'un micròfon, tot, absolutament tot, el que es veu i el que s'escolta comunica, tant si voleu com si no. Per tant, ni que em digueu, mira, és que a mi una mica m'és igual. És igual, comunicarà igual i potser no en el sentit exacte que tu voldries que es comuniqués aquell discurs o aquell contingut que has dissenyat per a la teva classe. I jo acabo aquí, no sé si el Toni vol afegir alguna cosa més. Res, perfecte, Marta, aquest final. I són aquests aspectes que hem tractat, no? Aquests escenaris que els docents cada vegada ens trobem amb la necessitat de desenvolupar la nostra acció davant una càmera, analitzant tot el que influeix en l'escena, com ha parlat, tot el que és l'ús de la comunicació verbal, la comunicació no verbal, són aspectes molt rellevants, la tecnologia que fem servir, cada vegada són més factors que fa 2 anys, 3 anys no consideraven, però que són molt importants i que treballant-los una miqueta podem millorar molt el nostre missatge davant els nostres alumnes. I ara és el moment que la gent, si et sembla, Marta, que ens digui algun aspecte o facin alguna consulta i per això estem. Estem molt contents d'estar aquí amb aquesta sessió. De moment al xat no hi ha ningun dubte. Molt bé, molt bé. Per això animem que si algú vol... És no news, good news, no? Exacte. O no qüestions... Clar, animem que si algú vol engegar micro i fer algun comentari o alguna experiència o el que sigui, doncs endavant, estem encantats. Jo de moment em quedo amb la idea aquesta que heu dit des del principi, que ara per ara l'eina aquesta de la càmera forma part ja no només de l'àmbit en docència, sinó a qualsevol lloc. Igual que tenim un boli o el teclat del nostre ordinador, ara per ara la càmera ens hem d'habituar que és una eina més que tenim i l'hem de saber utilitzar, evidentment. I aquestes pautes segur que ens serviran moltíssim. Hi ha també tot un debat de la privatització de les nostres imatges, tot això que són escenaris que abans era amb els textos, amb les imatges que fem en PowerPoint i apunts, i ara ve amb la nostra pròpia imatge. Són escenaris que segur que hi haurà debats i que anirem integrant de manera bastant natural. Molt bé. Per aquí veig en Rafael, quan Balanza pregunta, aconselleu demanar feedbacks durant les videoconferències? Nosaltres aconsellem una norma que es diu els 3 minuts. Cada 3 minuts hem de tenir algun tipus d'interacció. En aquest cas, Marta i jo ens hem anat tornant per generar un mínim ritme en la videoconferència. Hem de tenir sempre aquesta resposta o feedback. I nosaltres diem els 3. Cada 3 minuts podem fer una pregunta o canviar de tema i veure que algú intervé, o donar la paraula a algú. Seria una mica la norma, no? Intentar no fer aquests monòlegs en l'ús de les videoconferències, que ara, en el context actual, estem traslladant la classe presencial a la videoconferència, però no hauria de ser així. Hauríem d'utilitzar la videoconferència per fer sessions de presentació i amb una mica d'interacció amb els nostres estudiants. Això és la teoria, no? Però, bueno, no sé, Marta. I, Rafael, també en aquest mateix sentit, el que sí que recomanem perquè les videoconferències no es desmarxin molt o perquè és més complicat reendreçar una classe que se desmarxa per intervenció massiva d'alumnes és fer aquests blocs temàtics i demanen aquesta interacció de manera molt pautada dintre de la teva videoconferència. El que deia dels 3 minuts, però també dius, bueno, doncs faig el bloc 1, paro un moment, plantejo preguntes o feedback per aquest bloc 1, pel bloc 2. Després també una cosa que hem fet nosaltres que ha funcionat fantàsticament bé, perquè això també és prova i error i ha funcionat molt bé, és que si tens algú que has convidat a una videoconferència, un ponent extern, tu moderes amb els alumnes fan les preguntes com aquí havia xat, però al final fas obrir micros a tothom i que tothom aplaudeixi el docent. Us pot semblar un truc molt tonto, però el ponent de cop i volta se n'adona que a l'altra banda hi ha algú i que l'han estat escoltant. I si sent uns quants aplaudiments d'uns quants alumnes que només han obert el micro al final de la sessió per fer això, doncs dona un plus de qualitat a la persona que has convidat, que millora molt tot, una mica també per veure que l'alumnat està allà i que està mínimament interessat en el que tu li estàs explicant. Aquí tenim una persona que es diu Clara Furriols, que vol fer una pregunta d'il·luminació. Hola, em sentiu? Sí. Pel tema de il·luminació, jo tinc un problema que tinc moltíssima llum a casa i aleshores la imatge em queda fatal. Llavors no sé si m'aconselleu baixar la persiana i il·luminar com heu dit abans, de posar flex i tot això, o com ho haig de resoldre? Clar, si tenim una llum exterior que és molt marcada en un dels laterals, llavors ens haurà de condicionar i haurem de compensar-la amb una altra llum molt forta. I el millor és persiana i agafar 2 flexos i trobar una il·luminació més o menys neutra que no sigui tan focalitzada, perquè a vegades veiem la gent cremada, no sé si a vegades us heu trobat, o molt fosca, no? I hem de trobar, sense cap tipus de professionalització, però un punt neutral, no? Sense ombres molt marcades, i evitar aquests focus de llums molt forts exteriors, no? Que a vegades, per la casa que tenim, en aquest cas la meva habitació, té aquest fons, no? Doncs ho he de fer i ni puc fer aquest fons tan xulo que té la Marta desenfocat, perquè no hi ha profunditat de camp i no m'ho deixa fer. Ens hem d'adaptar al context que tenim i fer-ho el millor possible. Però en el teu cas jo t'aconsellaria baixar una mica la persiana. I una altra, gràcies, i una altra cosa. Jo no tinc flex, el que tinc a la taula, tinc una llum al sostre i un llum a sobre la taula, però no és flex, és recte, diguéssim. És un pal amb una bombeta, saps? Però la bombeta està bastant més alta que el portàtil. L'ideal seria posar aquesta llum just darrere de la càmera, però clar, que no sigui una llum molt forta. Hi ha leds bastant suaus que te donen aquesta llum. Un flexo, doncs no sé, en Wallapop, potser, potser pot ser una inversió que pots plantejar-te, però sí que te genera una llum bastant dura, que es diu, que potser te genera aquesta petita distorsió, no sé. En tot cas, també el que es pot plantejar és rebotar la llum, és a dir, si no vols comprar cap element, posar al davant algun tipus de drap blanc o alguna cosa que et matitzi, que el puguis enganxar davant d'aquesta bombeta perquè aquesta llum no sigui tan potent, que la difuminis una mica, posar algun element d'aquest tipus al davant també ajuda. Els que tenim ulleres tenim un problema encara més gran, no? I els que tenim ulleres que no són antireflectants i tot això ens generen unes brillantors que són molt fàcils de fer. Però, bueno, són coses. Vale, gràcies. A tu, Clara. No sé si hi ha alguna pregunta més, Jordi. Olga Busto sí que digo, estaría bien tener una especie de recetario para dinamizar las videoconferencias. Interessant. Perquè també hi ha contestat amb el que dèieu, però... La veritat, Olga, estem creant escola, no? I hem de generar aquestes pautes. Igual que hi ha hagut en l'àmbit lingüístic, en l'àmbit de les presentacions, hem de crear una mica d'escola i generar entre tots aquestes pautes. I segur que amb l'SRE es poden generar, des de... Me'n recordo quan es van escriure pautes de com redactar un fòrum, ja quan començàvem amb el Moodle, doncs ara és unes pautes de com estar davant una càmera, no? Sense agafar obsessions, perquè el que importa és que la gent estigui natural i que aconseguim el màxim profit. No es tracta de passar d'un tipus de presentació de càmera a un molt professional de seguida, sinó adaptant petits canvis que generen una millor eficàcia en la comunicació amb ells. Aquí ens demanen marques, no? Sí. Marques. No ho podem dir, no ho podem dir. No sé si... Però jo encantat de dir-lo. Jo tinc dues marques, sobretot de videocàmeres, que són molt lògiques d'entendre. I si aneu al mar, veureu per les micros, veureu diverses boies, d'acord? Busqueu boies o lògica i trobareu el que són els referents d'una mica de qualitat mitja-alta que us donarà. Pel que fa a micros, a més, l'experiència també des de la factoria, que cada cop també n'hi ha més i hi ha a molt bon preu. I també ha fet molt tota la part de dispositius mòbils, que també cada cop s'hi treballa més i que, per exemple, hi ha molts d'aquests micros que també es poden utilitzar per fer enregistraments amb els mòbils i marques de primer nivell de micros que ja tenen aquestes i a molt bon preu. Nosaltres, per exemple, de la factoria tenim des de Fonestart fins a SRE, que ara també el tenen, i és marca top level i que tenen aquestes games baixes, mitges, que donen més que bona qualitat per a aquestes funcions. Els costos no són ja tan fonamentals com fa uns anys, no? Exacte. Molt bé. Molt bé, doncs sembla que de moment no hi ha res més per aquí pel xat. Si ningú més vol fer ninguna intervenció, però solament agrair-vos moltíssim la vostra participació en aquests espais de webinaris. Sobretot nosaltres amb tu, Jordi, perquè Jordi ha treballat molt amb nosaltres molts anys i és un plaer, de veritat, com ha comentat Marta, estar amb tu i compartir avui aquesta sessió. El mateix, m'ha fet molta il·lusió. Jo he tornat a l'estudi de ràdio virtual des de casa meva. És fantàstic, això. Sí, que bé. Molt bé, doncs això, agrair-vos a tots. Dir-vos això, que teniu les enquestes a l'espai de webinaris TAC, del Moodle, i teniu tant les enquestes de PDI com de PAS, d'acord? I que allà els teniu per contestar. Jo aferiria obrir el micròfon i fer un aplaudiment, no? Doncs estaria molt bé. Molt bé. Molt bé, Javi, molt bé. Molt bé. Estan darrere de la càmera, sí. No, ja et dic que dona un feedback molt diferent. Acabes les sessions d'una altra manera. Molt bé. Doncs això, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. I fins aviat. Adéu.